Tu! Tu ets la noia que estan buscant, no? No. Per primera vegada, Mercabarna és l'escenari d'una producció cinematogràfica, concretament de Pitahaya, el primer curtmetratge d'Albert Espinosa. Pitahaya és una història de 15 minuts en què l'espectador pot conèixer Mercabarna a través dels ulls d'un nen de 10 anys. El rodatge s'ha fet sense aturar l'activitat del mercat ni de dia ni de nit, un fet que, segons el director, suma autenticitat a la pel·lícula. No trobava el lloc perquè tot era massa típic i quan vaig veure Mercabarna vaig pensar que era una gran desconeguda per la gent de Barcelona, de Catalunya. Crec que és increïble, és una miniciutat i crec que té alguna cosa meravellós, que és que és un plató de cine brutal, no? Mercabarna concentra unes 700 empreses diferents i hi treballen més de 6.700 persones en els sectors de la fruita i les hortalisses, el peix, el marisc, la carn i les flors. Mercabarna es defineix com el hub alimentari de la Mediterrània. És la porta d'entrada dels aliments a Europa i a més s'afegeix que és una infraestructura que no tenen altres països, que és la proximitat amb els seus canals de distribució. Això fa que la potencialitat es multipliqui molt i molt. Aquest curt ha estat finançat al 100% per Mercabarna. El treball ja ha rebut diversos guardons i ha estat preseleccionat per participar als Premis Oscars d'aquest any, un fet que ajudarà a promocionar Mercabarna arreu del món.